El tarannà és l'habitacle on s'amaguen les perversions. Els esforços de l'ésser humà per impedir que aflorin i que romanguin ocultes provoquen cada dia milions de maldecaps, angoixes, taquicàrdies i neguits a tot el món. Ara ha arribat el moment de fer-les sortir del seu amagatall amb l'objectiu d'alliberar-nos i també per constatar una evidència dolorosa. Tots ens assemblem més del que voldríem. Benvinguts a la Ronda Perversa, amb David Balaguer. Com anem, perversos i perverses, m'agradaria explicar-vos una cosa. Mireu, assegut al sofà, entomant l'alè de Satanàs, començo a suar sense fer res, sense fer cap esforç, en estàtic. L'onada de calor ferotge activa els principals focus de suor de l'epidermis, el clatell, el front, el sotapap i l'esquena. Ah, que frenètic que em posen les curses dels regalims llançant-se com kamikazes pels tobogans de l'anatomia. La suor no hauria de ser de franc. La suor te l'has de guanyar, joder. Corrent, saltant, follant o fent aeròbic al passeig marítim a les 12 del migdia. Oi que els diners no es guanyen assegut al sofà? Albert Guanyà no podria canviar els seus estatuts? Suar només quan féssim esforços i que els calés entressin al compte corrent sense fotre ni brot? Tant costaria? És tan difícil? És molt demanar? Que n'ets d'injust, Albert Guanyà. Oi que és molt injust, Albert Guanyà? És molt injust, és molt David. injust, és molt injust. Que comenci la perversió. Capítol 52. Guanyar. Últim capítol d'una temporada molt fructífera. Benvinguts, passeu a la Ronda Perversa, aquest nou antre il·luminat amb bombetes d'escassa potència i amb ferum de resclosit. Qui competirà avui per una plaça a l'Olimp dels perversos en aquest videopodcast produït per Radiofònics? El Marc Morera, el zelador d'aquest local, ens presenta els candidats de la jornada. Quin final de temporada, David! M'agrada Quin molt final! aquest final de temporada. M'agrada molt aquest final de temporada. Jo Fa molt goig el sofà d'avui. És Molt un sofà goig. preciós, increïble. Estic completament eufòric amb els convidats d'avui que ens han portat. És facilíssim el joc de paraules, La collita era fàcil, sí? Era fàcil, s'havia de fer. Tenim a dos winners, a dos gladiadors que van suar sang i fetge per endur-se la victòria. Per una banda, tenim el Lluís Sánchez, natural d'Artesa de Lleida. Fins Artesa, Lluís, tot bé? Quan he llegit Lleida, doncs, bueno, sap greu. Malament, soc de Lleida. Ah, de Lleida, ciutat! Ja la primera. Doncs ja està, la primera, pum, ja està. Vinga, va, a veure en què més em puc equivocar. És cantant, Sí, és compositor també. i atenció perquè és psicòleg. També és veritat. Vamos! Ja tenim el pleno. De fet, abans d'entrar a Eufòria, aquesta era la seva professió. Sí. Oh, ja està, increïble. I com de poètic és tot plegat, que quan va guanyar la tercera edició d'aquest talent musical amb la cançó Que boig al món! Sí. Vull dir, increïble. Un psicòleg guanyant l'edició cantant Que boig al Que món. boig al món! Increïble. Home, jo crec que va al dit, això, no? Sí, sí, Al dit, o sí, sigui, és increïble. A banda d'això, també és interessant, David, que sàpigues que havia fet de músic de carrer i cantava per les cantonades de la capital del Segrià. Ara, doncs, segueix treballant en la música i ens morim de ganes de saber per quins perversos camins l'ha portat aquesta indústria. Benvingut a la ronda, Lluís. Hola, com estem? Moltes Gràcies. gràcies per Molt bé, ser molt bé. aquí. La primera no, però la resta... Perfecte, resta no? molt Tot bé, no? clavat, tot Lleida. clavat. Jo he viscut 4 anys a Lleida, li tinc molt d'amor, Ah, sí? Sí, haig d'estudiar a la UDL. Oh, mira. Majestuosa UDL. Però com que vas estudiar allà, vas passar estius allà o no? No. Perquè amb el discurset que hem fotent escoltat de principis, hòstia, a Lleida fot molta calor. Molta calor. Oh, Us esteu molt, rostint a molt, Lleida. És un abús. O sigui, quan em vau convidar aquí vaig dir gràcies. No, l'altre dia aquí es va batre el rècord de temperatura a Barcelona. 40,9. Es va arribar gairebé als 41 graus que no Bueno, havia això és- passat mai encara en tota la història. És un tema que a mi em preocupa molt. Aquest. Doncs aquest dia és a Lleida tot l'estiu. Una passada. aquí. Horrorós. Sí, sí. Gràcies per ser aquí, Lluís. Ens ho passarem molt bé, ja ho A veuràs. vosaltres. I crec que ets un tio molt interessant. Ai, gràcies. Ets molt interessant. I, home, clar, un psicòleg, gent. cantant, compositor, amb una vida rica, és molt tot. interessant, molt interessant. Ah, vida rica. Però al seu costat, atenció, perquè hi ha una persona que... Clar, és que hi ha una persona que tenim- ens agrada molt, eh? Tenim a una de les celebrities Sí. de Catalunya. Sí. Sí. Tenim a una de les veus del país, per no dir la veu. Tots vosaltres, Mariona Escoda. Sí, Mariona Escoda! I qui va ser i qui és Mariona Escoda? Doncs va ser la primera persona que va obrir el camí d'Eufòria guanyant la primera edició del concurs, provinent de Valls, la cuna del calçot, amb una trajectòria extraordinàriament impecable. Atenció, perquè després de guanyar Eufòria, amb un 61% dels vots, atenció, va fer la cançó de l'estiu de TV3 amb Miqui Núñez.
va participar al disc de la Marató, va presentar les campanades, ha fet de Rosa el Petit Príncep, ha guanyat un Premi Gaudí, ha guanyat un Premi Gaudí Gresol. No prou amb guanyar Eufòria, se'n va anar a un altre concurs musical de TV3. I saps què va fer a Zènit? Guanyar-lo també, perquè no en tenia prou. Però és que també ha publicat 2 àlbums en solitari. I tot això amb només 25 anys. Així que, Mariona, expectants estem perquè ens expliquis tota la perversió que hi ha hagut en aquest camí teu de fama, poder i riquesa. Benvinguda a la ronda, Mariona. Mariona, gràcies per ser aquí. Ens fa molt feliç no he que guanyat siguis. un Gaudí, Un Gaudí Gresol, però un Gaudí Gresol. I jo he dit un Gaudí. Has dit un Gaudí, Sí. també. Un Gaudí no. L'espessor de la calor. Actriu Un de... premi enderroc. Ah, un enderroc, sí. Un enderroc i un Gaudí Gresol, veus? Jo ho sabia. Ho ha guanyat tot. Artista revelació, va guanyar. Veus? Un enderroc. Ho ha guanyat tot. Només li falta per guanyar la ronda perversa. Perquè Ai! recordem que això és una competició. Ai! Aquí tenim 2 sobres, un de verd i un de vermell. Els vostres noms són aquí dins, en un d'aquests 2 sobres, i al final sabrem, conforme anem responent i conforme anem avançant, al final el jurat pervers decidirà qui dels 2 ingressa a l'Olimp dels perversos. Aquí hi ha un munt d'anècdotes. Nosaltres som quissos tofoners, que flairem de lluny que aquí hi ha molta tòfona blanca vital perquè som davant d'un atractiu. Mariona Escoda versus Lluís Sánchez. Serà excepcional, però abans de començar hem de passar pel guarda-roba de les emocions. Heu de deixar allà les cosetes que podrien fer que us tenalléssiu, no? A l'hora de respondre, que no us atrevíssiu a dir segons què. Allà hi tenim, i acomodem també la temporada amb ella. Oi. La senyora Papadakis, com porta aquesta calor, senyora Papadakis? 41 graus de temperatura a Barcelona l'altre dia. Com estem? Ui! Oi, nen, mare meva, quina sort que ja me'n vaig de vacacions, Vacacions. perquè ja s'acaba la temporada i aquestes calors, no hi ha qui els resisteixi. No, és horrorós. Mare meva, sort que m'he posat un ventiladoret. El veiem, miri. Al guardarropia. I mira, entre el ventiladoret i el vano vaig fent. Bueno, en fi, me n'aniré de vacacions, allà en una casa que tinc allà al poble, i també estic fresqueta allà. També estic molt bé. Molt bé. Senyora Papadakis, i què li semblen els últims convidats de la temporada? Aquest parell de joves que seuen aquí al sofà de la ronda perversa, què ens en pot dir? Quines 2 persones m'has portat. Oh, clar. Es nota que acabem la temporada i ho hem de celebrar. I tant, a lo La grande. Mariona Escoda i el Lluís. Ai, sí. Vaya parella, Vaya parella. Ara, s'ha de reconèixer que són dos que valen un imperi. Perquè amb la gent que es presenta en Eufòria, i mira que guanyar ells, això té un mèrit incalculable. Bueno, ara el que sí que hem de mirar Ara sí. és perquè són molt prudents. Són prudents, Aquesta parella, jo els he vist que són molt prudents i hem de mirar de poder-los treure una mica d'informació. Sí. Si aconseguim treure'ls informació, com diuen els jóvens, ho farem petar. A veure si ho aconseguim. Per aconseguir treure informació d'aquestes 2 persones, del Lluís i de la Mariona, ens ha de donar les instruccions finals, que són aquelles que sempre ens diu vostè. Endavant. Deixeu aquí les vergonyes, I el ventilador i el la ventall. prudència, Ha desaparegut. Ha desaparegut. la cautela. Deixeu aquí la I també cautela. us diré el capteniment. Deixeu aquí el capteniment. Sempre li costa, Gaudiu molt de l'experiència, perquè això és una experiència immersiva. Bueno, que us ho passeu molt bé. Gràcies, senyora Papadakis, ens ho passarem molt bé. I tant. Gràcies. Ara sí, ja ho tenim tot a punt. Us veig com feres famèliques, àvides d'un qüestionari ben sòrdid. No patiu perquè el tindreu. Comencem el descens a les catacumbes. La ronda perversa, amb David Balaguer. Planta Menjú, iniciació a la perversió. Tenim tot a punt. No lluïm mai les targetes de No, la ronda està perversa. guapa. Guapíssim. Són molt xules, les van fer i mai les traiem a relluir. Aquí també unes tasses. És merchandising. El merchandising s'ha de lluir. S'ha de lluir, Està posat, també. El logo l'heu pagat, no? No l'heu fet amb ChatGPT. No, exacte. L'ha fet una dissenyadora. S'ha de lluir. I com ha de ser. Bé, això ho posarem aquí perquè es vegi constantment que això és la ronda perversa. Mira, com tu. Som ja a la planta Menjú. Només començar, ja apareix el primer port de categoria especial perquè començarem amb una ràfaga binària. La ràfaga binària. Només heu de respondre sí o no. Vale.
perquè els que elaboren el qüestionari pervers tenien curiositat per saber una cosa. Molt bé. I és la següent. Creus que t'ha perjudicat haver guanyat la teva edició d'Eufòria? Lluís. No, No? no. Mariona Escoda. No. No? No. És a dir, que us ha anat bé per la vostra carrera, per la vostra evolució? No us ha col·locat un focus molt potent damunt de les vostres persones i damunt de les vostres carreres? O sigui, sí, però la part positiva ha compensat tot el que podria haver sigut negatiu. En el meu cas, el primer any després de guanyar, a nivell de foco i pressió i expectatives i el que s'esperava de mi i ho has d'aprofitar, va ser bèstia, però totes les oportunitats que vaig tenir, tot el que vaig treballar, tota la gent que vaig conèixer, tot el que vaig aprendre... Ho va compensar. Ho compensa de lluny. Sí, totalment, totalment. Al final, no seríem al Ronda Perversa, si no fos perquè haguéssim guanyat Eufòria fa anys. I és veritat, és veritat. Sí, potser és veritat, ben vist. Un a favor. La cosa està en que és molt, crec que, hipòcrita el fet de guanyar un programa així i després tirar-te pedres a sobre perquè tu hi has participat i hi has guanyat, no? Al final. I les oportunitats que et dona Eufòria, jo només pel fet de ser artista i voler ser reconegut i tenir aquest reconeixement, hòstia, el primer any, a més, el primer any quan surts d'Eufòria és molt heavy. És molt bèstia. És molt bèstia. I haver viscut totes les experiències que m'ha donat guanyar i participar-hi també, una passada. Fantàstica primera resposta M'ha al agradat molt càrrec la de Lluís i de la Mariona, i és cert, potser el 7è classificat d'Eufòria no hauria vingut mai a la ronda perversa. No. N'hem portat algun, de concursant d'Eufòria que no ha guanyat. Per exemple, Edu Esteve ha vingut a la ronda perversa. l'Edu ha vingut a la sí. ronda? L'Alexia va guanyar també, Eufòria? No, l'Alexia va quedar Va quedar segona o tercera? segona o tercera. I la Sofia? La Sofia Coll. La Sofia Coll Sofia també ha ha vingut. vingut? també, Molt sí, bé. Però clar, estem parlant de gent amb molta personalitat. Estem Sí, parlant de gent gent- amb un carisma també. Clar, també és molt important tenir el carisma que teniu vosaltres, també. Clar. Perquè una persona sense carisma no guanya Eufòria. Ara anem aquí a Aquesta era la primera pregunta per trencar el gel. Super. Tenien ganes els guionistes de saber això, i ara anem a la pregunta oficial d'aquesta primera planta, perquè vivim en un món d'ostentació i amb les victòries no hi ha excepció. Ens agraden les victòries d'aparador, que tothom pugui veure, conèixer els nostres triomfs, exhibir-los. El triomf és altament exhibicionista. Però hi ha una cosa que és molt gratificant, que són les victòries ocultes, discretes, desconegudes, les que no cal esbombar als quatre vents. Primera pregunta d'una batllada antològica que enfronta a dos guanyadors d'Eufòria. Ha arribat el moment de mostrar el vostre Òscar, Grammy, el Brit Award clandestí que teniu desat a les golfes de l'ànima. D'acord? On m'has portat, Mariona? Confia en mi, que és molt guai. Les primeres sorpreses de la jornada. Venir de Lleida per això, Hòstia, molt bé que estava Em allà. va dir, vols venir al podcast aquest? Jo dic, vale, vinga, va, Clar, som-hi. vinga. A veure per quins camins em porteu. Per viaranys, m'agrada molt això, mira, m'ho ha servit amb safata, per viaranys ignots, que m'agrada molt dir aquestes coses. Quina és la teva victòria invisible i anònima? Aquella que t'inflama l'orgull i que és el triomf més preuat de la teva trajectòria vital? Mariona Escoda. Uau. Uau, m'ha agradat aquest uau. Mareta. Mareta meva. Jo crec, si parlem de... Ho has plantejat com el gran triomf de la meva vida. Per mi el gran triomf de la meva vida és poder-me dedicar a la meva passió i poder viure del que més m'agrada en el món mundial, que és cantar, la música, el teatre i la logopèdia, perquè vulguis o no, tot el que estigui vinculat amb la veu forma part d'aquesta passió. Però crec que també és la resposta més òbvia. Llavors, t'he de dir que sí que hi ha una cosa que ha sigut un triomf més dels últims anys, que és haver pogut superar una època de pànic escènic molt forta. Perquè amb tot el que és dedicar-te a això, jo sempre ho havia viscut molt tranquil·la i no sé què va passar, però hi va haver un punt d'inflexió que de sobte vaig començar a tenir pànic escènic com a tal, de suors, tremolar, ansietat, angoixa, tot el que comporta, no? I em passava en qualsevol actuació que tingués, quan a mi abans no m'havia passat mai. I en qüestió d'un any i pico i molta feina, doncs ara estic en un punt molt diferent i torno a gaudir
del que estic fent. Hòstia, ha de ser fort que passi això, eh? Sí, Que la teva passió de sobte es converteix en la teva angoixa. és el pitjor. Abans de sortir en una actuació, abans de sortir a I l'escenari. durant. I durant, també. Sí, durant. Hòstia, això és pitjor. Sí. Perquè moltes vegades hi ha aquella sensació prèvia desagradable, però després una vegada dius, o fas la primera nota, o dius la primera frase, se't passa. I a tu no. A mi, clar, a mi em passava de... Vale, sí, em poso nerviosa i ho noto abans, però un cop començo se'n va tot, no? Ara, aquesta època era horrible, era el durant. Era el Hòstia. durant. O sigui, d'estar cantant i notar que no podia agafar l'aire que necessitava per poder fer la següent frase, notar completament el cos com tancat, acabava els concerts, les actuacions molt cansada de veu perquè apretava tant per intentar controlar que m'acabava cansant i clar, era un peix que es mossegava la cua. Però no abandonaves. És a dir, No. les actuacions s'acabaven, començaven i s'acabaven. Sí, sí. Això diu molt de tu, Sí, d'una gran fortalesa. Jo amb això crec que sóc molt resilient amb aquestes coses de no vaig dir que no a cap actuació, va ser com, no, això ho hem de tirar endavant perquè és la teva feina, és la teva vida i si deixo de cantar em moro, és així. O sigui, per tant, ho he de tirar endavant. I de sobte passen els mesos i l'altre dia estava a punt de sortir i una situació que fa un any i pico m'hagués causat l'angoixa més gran del món, estava molt tranquil·la, molt. I hasta em vaig com sorprendre de dir respiro, saps? I sortiré i vaig gaudir moltíssim la cançó. Quina situació era aquesta que va passar? Fa 2 dies estàvem en un festival al Vallviva i estava a punt de sortir a cantar la meva cançó solista, una orquestra, un cor, 2.000 i pico persones al públic i jo sempre tinc molta mucositat, molta, val? I pot ser una putada, si amb mitja cançó tal, no? I la meva gran por sempre era que passés alguna cosa a mitja cançó, que hagués de parar, que hagués de tossir, que hagués de no sé què, que em molestés, i en notava bastanta. I en una altra ocasió m'hagués generat molta angoixa, d'haver d'estar tota la cançó controlant de quan em passo, quan tosso, que no em surti això aquí, que no em surti això allà, completament tancada, i estava abans de sortir amb aquell nervi aquí, però no hi havia l'angoixa, com amb un pensament de si ha de passar, passarà, si has de tossir, tosses, si has de aguantos, però centra't en obrir, cantar la cançó, explicar la història, gaudir-la, perquè fas això per gaudir-ho i és un procés que sembla molt obvi des de fora, com de, clar, evidentment que tu has d'aprendre així, però el cap fa coses rares. És una feinada i a més és això, o sigui, estem parlant de, has dit un any i mig de teràpia que t'ha ajudat a poder tornar a fer-ho sense sentir aquest pànic escènic i és un gran triomf ocult. Realment és una gran primera resposta. És que ha contestat, és el gran triomf vital de la teva trajectòria i ocult, perquè ningú sap les hores que tu has passat fent teràpia. Això és una cosa que has viscut tu. I ningú sap també com se sent realment aquesta sensació. I que des de fora, en sèrio t'estàs preocupant per un moc, que un dia és un moc, un dia és una altra cosa, però en sèrio t'estàs preocupant per això. És com, sí, per què? Perquè per mi de sobte coses que poden semblar molt petites des de fora, a mi em poden generar un daltabaix. Sí. Ai, Mariona, gran primera resposta. Moltes gràcies. Gràcies per obrir-te i ser tan generosa. Lluís, és el teu torn. Quin és el teu gran triomf ocult, aquell que ningú coneix, aquell que et fa sentir orgullós de tu mateix? Mira, hi ha un triomf que coneix poca gent, la Mariona el coneix, i crec que davant de les càmeres no l'he explicat mai. Potser en algun concert sí. I és que, bueno, Eufòria, que si he mirat Eufòria, sabia que jo vaig passar per una lesió vocal. Començo des del principi. Sí. Jo vaig passar una lesió vocal quan estava treballant en una residència d'avis i amb aquella lesió vocal el que em va passar és que no vaig poder cantar. Anava a logopeda i intentàvem fer-ho valdre com podíem, però al final era evident que m'havia d'operar. O sigui, era bastant xungo. No podia parlar, a les 11 del matí ja se m'acabava la veu, no podia parlar ni cantar, era fatal. I llavors la Mariona em va dir de cantar un concert que feia ella a Lleida, a l'auditori. I vaig dir, home, clar, no la coneixia en persona, però sí per xarxes i tal. I que endavant, clar que sí. I em va convidar a cantar quan tenia jo la veu
així, va sortir bé el concert. I quan vaig veure que ella va fer sold out a l'auditori, que la gent l'aclamava, que era tan guai aquell concert, vaig dir, hòstia, jo vull això. Vull això, no sé com ho he de fer, però vull això. I em vaig presentar a Eufòria 2. I em vaig presentar a Eufòria 2 amb la mala sort de que la lesió era tan xunga que em van dir que no. Vaig cantar molt malament i em van dir que no. I vaig dir aquella tarda a quiròfan. I vaig trucar per anar a operar-me. Amb la mala sort de que la recuperació va tardar molt. Havien de ser 3 mesos i va tardar un any. Mai són 3 mesos. I menys per un cantant. Doncs escolta, els logopedes ho veneu molt bé. I després ho vaig passar molt malament. Pensava que no podia tornar a cantar, ni parlar bé, ni res. I a poc vaig anar recuperant amb el pas del temps. Em van enviar un correu d'Eufòria 3, vaig dir, vinga, provem. Vaig enviar Eufòria 3, vaig entrar, vaig guanyar, va ser espectacular. És un somni, això, eh? Sí, és gairebé sí. com un somni d'aquells que tens quan estàs a 39 de febre, eh? Sí, no. Somnis irreals, aquelles coses rares. Tu pares a pensar i ho miro enrere i és una passada. Perquè va haver molts moments on pensava que tampoc podria aguantar amb el ritme d'Eufòria, no? Amb lo ràpid que era tot i cantar cada setmana. I m'ho vaig treure i vaig fer, al guanyar Eufòria, vaig fer un concert a l'Auditori de Lleida també. Vam fer sold out també i vaig convidar la Mariona per a venir a cantar amb mi. I va ser molt guai, va ser molt xulo. I me'n recordo que el dia, a més, va coincidir amb el meu cumple, crec que era. I m'estava encantant l'aniversari feliç. Sí. I va ser un moment tan bonic i tan xulo poder haver tancat el cercle de hòstia, és increïble que amb un any i pic o 2 anys hagués passat per tot allò i hagués pogut aconseguir allò que havia visualitzat. El moment d'aquestes muntanyes, no? Aquests Everest, que és el tema d'hòstia, m'he d'operar. I no atrevir-te mai a fer-ho, no prendre la decisió i al final veure amb els anys i amb el temps que aquella muntanya l'havies d'escalar, perquè realment ha desembocat en tot això que expliques. Sí, i sobretot entendre que no és un cliché quan es diu que els moments dolents i els moments baixos són els que realment després fan que apreciïs els bons i els que et porten a viure coses bones. O sigui, caure, tocar fons, fa que rebotis cap a dalt. Total. Sembla que no, però... Hosti, tu. Grans primeres respostes, ens hem posat profundíssims, però és que això és el que... Això és el que té la ronda, tu. Que potser d'aquí una estona estem explicant anècdotes frívoles. Ara veurem. He convidat 2 persones molt profundes avui, o sigui, això pot anar molt avall, eh? No, i a més el Lluís quan ha entrat aquí avui no vinc amb el rotllo profunditat. I pam, a la primera ja, t'ho he dit, que aquí es crea un ambient. Vaig a connectar amb el jurat pervers. A veure què n'opinen d'aquesta primera resposta i a veure si consideren que això està funcionant. Darrer capítol de la temporada, d'aquesta tercera temporada, capítol 52. Anastàcia de Oliveres, com ho estàs veient, això? Sí? D'acord? Ai, d'acord. Ara els ho comunico, i tant. Ara us ho comunico, nois. Està agradant molt, això. Diuen que heu de seguir en aquesta línia i que els hi posareu molt difícil la decisió si seguiu en aquesta línia. 2 guanyadors d'Eufòria, però avui només guanyarà un la ronda perversa. Qui serà? Baixem a la planta menys 2, que ens agrada molt la planta menys 2, perquè hi surten temes molt sucosos, que ens agraden aquí a la ronda. Planta menys 2, sí. Mireu. Planta menys 2, perversió quotidiana. La perversió quotidiana. Els humans som ben temeraris, sobretot quan les emocions se'ns desborden. Ens acostuma a passar. Quan les feres que portem dins se'n revolten, llavors ens endinsem en grutes fosques. Sabem que ens hi guanyarem un bon disgust, però no sabem fer mitja volta. I anem directes. Segona pregunta d'una jornada memorable. Repesquem de la col·lecció de sotracs, aquella en què t'hi vas tirar de cap malgrat saber les ferides que t'ocasionaria. Aquella en què el garbuix d'emocions t'hi va portant limusina. Quin disgust, trasbals o sotrac emocional et vas guanyar a pols? Avui, tio, Avui funciona, això. tinc els dits molt poderosos Estàs avui. fi, avui? Mira, a veure, torna a provar. Mira, ho vaig a tornar a provar. Atenció, Faig la pregunta un altre cop. Quin disgust, trasbals o sotrac emocional et vas guanyar a pols? Kamehameha aquí, que ens has regalat. Molt bé. Perfecte. Superpoder, aquesta. Sí. És una passada aquí, aquest Doncs plató. això, aquell que veies venir de lluny, sabies que t'hi acabaries estavellant, però tot i així vas tirar pel dret i et vas clatar els nassos. Ara comences tu, Lluís. Vinga, va, comença jo. Lluís,
El meu primer amor. Oh! El meu primer amor. Hosti, clar, és que El quins primer temes, amor quins sorgeix temes. al minut, no sé, que 15 o 20 poc. de programa, no ho sé. Cling, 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 el primer amor. A veure, Tofa una blanca. el primer amor va ser molt... Va trontollar molt. Crec que tinc la certesa, almenys la meva realitat, de que molts cops has d'aprendre a base de toxicitat i a base d'hostiar-te. Sobretot quan encara no saps relacionar-te bé amb l'altra gent, no? Aprens a base de... Sí, de bufetades. Hòstia, el primer amor va ser... Clar, és que va ser... Vaig estar a la friendzone durant 3 anys. Duríssim, va ser molt dur. Quedàvem cada divendres, anem a passejar, por ahí... Després ella li va començar a agradar alguns amics del meu grup, i jo ja estava... O sigui, fatal. I jo estava penjat. 3 anys, Molt. eh? Sí, 3 anys, amb altibaixos i tot, però... I jo no en tenia, jo, clar, dins del meu cap era però per què no t'agrado si jo faig tot per tu? Si jo faig tot per tu, si sempre estic allà. I va ser duríssim, i al final, vaig aconseguir trencar la friendzone i vam passar de fase. I va ser, les millors 2 setmanes de la meva vida. Va ser espectacular, sí, va ser... Bon gir de guió, eh? Sí, va ser increïble. No m'ho creia, és allò de que ara què faig quan arribo aquí, saps? Havia tardat tant a arribar allà que va ser una mica estrany. Després ho vam deixar, em va deixar. Que quedi clar. Em va deixar, vam perdre el contacte, un any després també va tornar, vam tornar a sortir, van ser... Ara sí, els 2 millors mesos de la meva vida, van durar 2 mesos més, em va tornar a deixar i va ser una experiència tan traumàtica, però després, amb el temps, van passar els anys i vam quedar allà quan ja érem madurs i més complets com a persones, i molt bé, ara ja superbé, vam reconèixer els nostres errors, la vam liar molt, però, hòstia, el primer amor és... A veure, si es correspòs és increïble, en el meu cas no va ser així, va ser molt trontollant. O sigui que jo sabia que m'anava a fotre una hòstia i vaig anar... És que és la resposta, o sigui, has respost a la pregunta. Realment és això, veure que te la vas a fotre, però tu hi vas perquè les emocions estan regirades. És això, hi ha la revolució de les feres, que en dic jo. Gran història, també. I ara amb aquesta persona us veieu, teniu una amistat, teniu relació d'algun tipus? Ara fa temps que no la veig, perquè ja ha tingut un fill, ja està mig... Bueno, no està casada, però com si estigués casada. Però sí, amb el temps vam continuar quedant i fent cafès i tot, i molt bé, vull dir, sí. I se t'ha passat l'amor? Perquè de vegades aquests amors duren per sempre. Sí, bueno, però li tinc un record Mira la Mariona com em mira dient, sí. Aquests amors no s'obliden de vegades. Ara és com la cançó aquesta que és la de Oreja de Van Gogh o Amaral, que diu, empiezo a pensar que el amor verdadero es solo el primero. Ah, sí. ¿No? Sí. Amor verdadero, solo el primero, y es empiezo a sospechar que los demás son solo para olvidar. Ojo, un momentaç, eh? Ah, Roses. Sí. Por eso esperaba Roses, sí. Eufòria 5, ojo, No tinc edatge. M'hauria agradat molt a mi de jove anar a un concurs d'aquests, t'ho juro. El que passa és que, clar, tot això ha arribat tard a la meva vida. Clar. Però m'hauria encantat, Home, Molt ok, divertit. Parlarem amb els Però si directors, a tinc veure 50 anys, no hi pot anar un vell a Fa aquests 20 concursos. anys o té, en tenies 30. Ah, sí. Bueno, pots anar a Eufòria Sènior. T'imagines que fan una obra Exacte. Espera, ja veuràs. Molt bé, gran resposta, Lluís? Gràcies. Gran resposta, 2 de 2. Però és que aquestes dues ho està semblen quadrant. escrites per un guionista. Sí. O sigui, respostes d'aquestes de dius, en sèrio? Sí? Respostes de persona que... O sigui, si el Lluís no m'hagués dit que ell la ronda no l'ha anat seguint, semblaria que és una persona que ha seguit la ronda i que ve a buscar la victòria. Sí. Que us semblaria? Bueno, Molt bé, espera, Lluís. espera, que veiem a veure- Gran convidat de la ronda perversa, però davant tens un tòtem com la Mariona Escota, ha Sí, fet una és gran difícil. primera resposta, a veure la segona. Aquella hòstia que veies que venia, però allà que hi vas, Jo hi crec vas que llançar de cap. va pel mateix lloc, però no és el primer amor, és un seguit de males decisions en quant als homes. Llavors, No, de veritat. que no eren ni homes, eren nens en aquella època. I precisament per això, jo tenia la mania d'anar a buscar el garrulo que treia males notes, que era un passota i que jo anava de cap allà, sempre, i clar, em vaig, la mà de patacades que em vaig emportar són històriques. Llavors, clar, cap d'ells, un va arribar a ser parella, va ser una gran hòstia, també. Però nosaltres vam durar, què, mig any.
mira. 6 Bueno, mesos, Sis crec. mesets, no està malament. Pensava que Mig any m'anaves és a dir 3 bastant. Sí, setmanes. no, 6 mesos. Però anaves veient coses que deies, ui, però jo segueixo aquí, però ui, vaya red flag, però bueno, jo segueixo aquí. I clar, i després, tant amb ell com amb altres nois amb qui no vam arribar a ser parella, però anaves d'allò, i jo ho notava, i va un moment que em vaig fins i tot com ratllada, dir, jo tinc un patró d'anar a buscar el que no em convé. Per què faig això? I després els que sembla que et cuidaran més i estaran més per tu i tal, no m'interessen gens. I ara se m'ha girat el patró completament. Ben fet. I això ho has treballat d'alguna manera o ha estat un gir L'edat. que ha vingut per inèrcia? Jo crec que l'edat. És veritat, I l'experiència també, I vull dir, si no l'experiència. haguessis passat per aquests nois, Sí. no? Segurament no sabries què Sí, vols. sí, però sí que va haver un punt que vaig notar, perquè de sobte va començar a aparèixer a la meva vida gent que era més de l'altra manera i vaig dir, espera, que això és increïble. Això mola, Mola molt. I jo crec que amb l'edat i també fent-me gran i començant a aprendre també com sóc jo i què vull i què no vull, perquè abans t'estic parlant de que tenia 17, 18, 19. És aquella època que no en tens ni idea de res, que et tires de cap a tot, que a la mínima que et fan una mica de cas ja t'hi llences de ple. Sí, sí. I jo me les anava emportant i era horrible. Però tampoc és que... Ho recorda amb un somriure, cosa que està molt bé. Sí. Ah, Sempre, sí, sempre. perquè- Recordar les coses amb un somriure Clar. sempre és sensacional. Perquè hi ha una mà de Perquè han passat molts anys, anècdotes. Bueno, han passat molts anys d'això. passat Tens bona bastants. relació amb aquests nois o no? No. Amb cap. N'hi ha molts que no em saluden i jo n'hi ha que tampoc. Ah, sí, us seguiu creuant pel poble, per exemple? Sí. A vegades un ei tonto, però n'hi ha un que, per exemple, és que m'evita completament. Ah, sí? Sí. N'hi ha un altre que em va començar a tornar a escriure després d'Eufòria Ai, que i vaig maco! pensar, mira. demanant favors i vaig pensar, però tu a què vas? I això ha passat amb més d'un i de dos. Sí? Sí. I ja està. I després algun altre que sí que és com formal, però de dir et vas portar fatal, no tinc per què mantenir una conversa amb tu, saps? Sí, però és boníssim que hi hagi gent, això que passa, no? Que has estat amb una persona, les coses han acabat malament, no han anat bé, i que quan et creues amb aquesta persona pel carrer no hi ha ni una mirada, o sigui, ni una salutació, us eviteu mútuament, no? Sí. Això és una cosa que passa sovint i... És per Valls, que la deu Clar, conèixer, clar, tothom deu clar, conèixer clar. la Mariona No, i a Escoda, més és vull molt dir, interessant el que vaya putada. explica, és interessantíssim, o sigui, el fet que, clar, hi ha un punt que tu havies estat una persona anònima del poble i de sobte guanyes un concurs com Eufòria, que a més la primera edició va ser ser la bestial meva, l'audiència sí. que va tenir i... O sigui, és que tothom sabia el que era Eufòria i tothom sabia que era Mariona Escoda i clar, tots aquests amors que havies tingut de sobte diuen, hòstia, la Mariona s'ha fet famosa. Està l'Instagram petat. I clar, i llavors cadascú reacciona a la seva manera. Hi ha gent que et ve a demanar favors, tu. Clar, clar. L'Instagram patat, això m'interessa. Sí, clar. Molts home, missatges, no? Hòstia, quan guanyes Eufòria és una barbaritat. De gent que no realment, coneixes. Hòstia, jo em passava hores intentant contestar a tothom perquè tenia com a, hòstia, no els contestaré, es pensaran que sóc mala persona. Sí, sí, i em tiraré tot el matí contestant a gent, sí, sí. També. I això com ho gestiones? Això, Perquè no ha de ser fàcil. Com pots? Se te'n va l'atenció, vas molt... com dir-ho? Estàs molt dispers, crec jo. Vas una mica allà on et porta la corrent. Perquè t'arriben moltes coses, no? És que de cop guanyes i t'arriben missatges de tot arreu, vine a aquest festival, aquest et convida no sé qui, vull fer una cançó amb tu, que guapo que ets, que bé que cantes, tot, saps? O sigui, t'arriba de tot. O sigui, interessos molt diversos. Molt diversos, Sí, clar. sí, Des de gent que et vol contractar, gent que vol lligar amb tu. sí, sí, clar. I això depèn de com estiguis tu en aquell moment, no? Sí. És molt interessant, això. Quants missatges podies rebre Mariona Escoda o el Lluís en el moment àlgid, Parlo del moment àlgid. Mariona, segur que més. Quants missatges podies rebre? Ah, uau, no ho sé. Clar, en el moment de guanyar jo recordo anar fent així i no s'acabava. I no s'acabava. I diu, ho he de contestar tot. Sí. A mi em passava després de cada gala, també. Sí. Després de les gales, també, anar fent. I jo tenia el mateix, sentia com l'obligació d'haver de contestar, perquè és com aquesta persona s'ha pres un moment per escriure'm un missatge o per dir-me qualsevol cosa bonica i a mi no m'agrada sentir que passen de mi. Per tant, no em costa res, ara que tinc el matí lliure o el que sigui, dedicar-me a reaccionar ni que sigui o a contestar, perquè això també et
fa més humà i t'apropa més al final a la gent que t'està seguint i t'està dient coses. Sí, no, és que és fort. La febre d'eufòria ha fet coses molt curioses. Per exemple, la meva germana un dia em va dir, la meva germana, que és una persona que té 46 anys, em va dir, hòstia, no ho he pogut evitar, i li he escrit un missatge al Triquell per Instagram. La meva germana! Dic, què, tu has fet això? Una persona tan prudent com ella. Li va escriure un missatge al Triquell, tu. Uau. El Triquell va tenir aquest impuls de dir-li, hòstia, m'agrada molt com ho fas. Doncs clar, és aquesta És cosa que us això. passava a Però vosaltres. això és tan fàcil, vull dir, al final és un botó. Clar, Vull dir- és buscar i Ja està, pam. Sí, sí, sí. enviar, i si l'altre vol et respondrà, i si no, no, però tu ja li has enviat. Va respondre? Sí, crec que li va fer una reacció, o li va dir un gràcies, sí. Molt bé. Crec que sí. Sí, molt bo, això que expliqueu, m'ha agradat molt. Doncs anem ara, després... No sé com anem de temps avui, crec que ho igual, estem és fent llarg, l'últim això, però és capítol. igual, és l'últim capítol. Vinga, pressa. Festa, noi. Hem completat ja la planta I menys festa, 2, noi. encara en queden unes quantes. Anem a la planta menys 3. Atenció a la planta menys 3, que és la botiga d'andròmines de la senyora de Ambules. Som-hi. Anirem a parar a un lloc màgic. Anem-hi, que ens agrada molt. Aquesta és nova d'aquesta temporada i ens agrada molt, anem-hi. Menys 3. Mira com ho diu el Jofre Llombard. Planta menys 3. Perversió a la carta. Aquesta veu del Jofre Llombard, la botiga d'andròmines de la senyora de Ambules. Jo deambulo, tu deambules, ell deambula. En aquests prestatges que veieu per aquí, hi ha molts articles que no serveixen per res, però de tant en tant n'apareix algun de màgic. Hosti, mireu aquest. El guanyòmetre. Guanyòmetre. El guanyòmetre. Aquest és nou, Mireu, el tenim aquí, el guanyòmetre. Guap. Perfecte. I el veieu, sensacional. El guanyòmetre, mireu-lo. Ah, m'agrada molt el guanyòmetre. Voleu saber de què es tracta? Som-hi. Sí, clar. Doncs tercera pregunta de la jornada. Amb aquest aparell fabulós pots guanyar una qualitat, una característica, una capacitat, un do, una habilitat o fins i tot una cosa material. Però només una. Només una. Només una? Quina tries? M'ha vingut una cosa al cap. Ah, sí? Som-hi. Ves tu, perquè jo... De guanyar amb el guanyòmetre. Només una, eh? Sí, ara mateix la més important. Ep. Necessito un pis. Necessito un Bona, pis. bona. Hòstia, com està el tema aquest, eh? Sí. Està fatal. És horrible, però és que ara mateix és imperatiu. Urgeix. Però on, aquí a Barcelona? Hòstia, vas forta, eh? Bueno, ja. Fill meu, Es demana però... molt, eh? Hòstia, què et dona en eufòria Quin tema aquest? de premi? Menys que tu, ja t'ho dic. Ja. Quin tema aquest de l'habitatge, eh? Estic bastant indignada. Bueno, com tothom, eh? Però al final és que els que som d'aquí no podem viure aquí, saps? És horrible. I porto un any mirant i costa molt. Costa molt que algun compleixi tot i a sobre estigui bé de preu. Perquè estem parlant de molts diners. Llavors, bueno, anem fent, ja està. Però ara, a més, és una època vital que comença a urgir. Sí, i a més és el que tu dius, un any, que al principi potser comences dient a mi m'agradaria viure, no? Perquè tots tenim els nostres Sí. gustos i tots podríem triar on volem viure, i tu dius, voldria viure a Gràcia. Vaig començar ja així, dius, jo. ja, veus? I després dius, bé, és igual, ja ho amplio també a aquesta altra zona, i aquesta altra, i al final ja és qualsevol lloc de Barcelona. Lloc. Sí. I no hi ha manera. No. Però on vius tu, llavors? Jo ara estic amb una amiga meva de lloguer a casa seva, al Poble Sec. M'agrada molt, estic és molt molt a bon barri, gust. a mi m'agrada molt també. Estic molt a gust. Però sí que és veritat que ja noto com la necessitat de tenir casa meva, perquè no ho he tingut mai, i sempre he anat a cases d'altra gent, sempre, no? De casa en casa d'altra gent, he sigut supernòmada. I ara necessito el meu espai, com de dir, casa meva, si us plau. I ja està, estem en això. Però quan ho has dit he pensat, és que és el meu monotema, o sigui, em passo el dia mirant, visitant, per tant, si puc demanar alguna cosa al guanyòmetre, li demano això. El guanyòmetre, ai, el pis, guanyòmetre, que ara A veure estem pensant si que és el una tenim cosa per aquí, fictícia, però existeix, el tenim aquí, el Sí, guanyòmetre. està aquí. Volem el pis de la Mariona Escoda. T'imagines que surts d'aquí amb un pis? Seria increïble. Seria boníssim, això, eh? O que algú de sobte, tu, que jo venc i en tinc uns Hòstia, bé de mira, preu, no sí. sé què. És que de vegades les coses s'han de dir. S'han de dir perquè no sabem qui ens està veient en Veus? aquests moments. És el que he pensat. Aquest capítol
l'estem gravant el divendres, avui quin dia és? 10 de juliol? 10 de juliol. I sortirà el dilluns dia 13. 12-13, sí. I qui sap què passarà aquí? Qui sap què passarà passarà? aquí? El pis de la Mariona Escoda. Sí, és un molt bon tema aquest, eh? Realment ho estàs fent molt bé, Mariona, i aquí estàs sent una convidada excel·lent de la Ronda Perversa. Moltes gràcies. Però tens davant un rival d'entitat, Molt fort. perquè també ho està fent molt bé el Sí. Lluís. Què vol guanyar el Lluís al guanyòmetre? Home, si hem de demanar i dius que pot ser cau i la gent ho escolta, doncs una masia a la Cerdanya. Opa! No sé, Molt bé. estaria bé. Hosti, mira, no ho sé, et diria... m'agradaria tenir molts diners. M'agradaria tenir molts diners. Però no per... O sigui, per guanyar temps, per tenir temps. Correcte. M'agradaria molt al meu dia a dia tenir temps. Per estar... Buah, és que sonarà molt hippie, però per estar present, per estar allí, perquè és que... anem corrent a darrere dels diners, i estem tot el dia pensant en el que toque després, És que m'he de pagar un pis, és que clar, m'ha arribat la multa, és que tal. I això fa que no pugui estar present en la majoria de coses que tinc al meu dia a dia. Ara sí perquè estic de vacances, estic superbé, però quan estem a meitat de setmana i tal, m'agradaria estar més present. Estar més present amb la gent, amb tot, estar més connectat. A vegades em desconnecto molt, ja sigui pel mòbil, ja sigui per el que he de fer demà, ja sigui perquè, hòstia, he de guanyar més diners, he de fer més, saps? Sí. Es Així pot convertir en una mena d'obsessió, a mi també em passa això. Sí, jo crec que anem una mica tots amb una cursa d'aquestes de rates, de vinga, a veure qui guanya més. I és veritat, estem tots allà, vull dir, i ningú deixa de córrer. Però sí, m'agradaria tenir, doncs això, o més diners per tenir temps, o temps, directament. Sí, és que la resposta és bona perquè els diners, o sigui, moltes vegades dius, hòstia, aquest vol més diners, quina cobdícia. No és per comprar-se un iot i anar-te'n a Eivissa a passar 20 dies. No és per això, sinó és per aquest tema que tu comentes, el Per temps. estar tranquil. El temps, per poder estar tranquil, perquè és que realment tot va molt de pressa, i el que tu també has dit del mòbil. Un altre hit, eh? No, és una cosa que s'hauria d'extingir, els mòbils, els smartphones. Jo ara tan feliç, ara ho recordo, quan... Abuelo cebolleta, batalleta. Però clar, jo vaig créixer sense el telèfon mòbil, no existia quan jo era jove. On hi havia l'Snake, no? Sí, exacte. Nokia. Però, bueno, això va arribar a tardet. Sí. I, hòstia, ara penso que realment vaig tenir molta sort de créixer sense telèfon mòbil, sense l'existència d'aquest aparell diabòlic. És que el fotria... Però clar, després quan se t'espatlla un dia, t'entra una angoixa. Quan no et funciona 2 minuts, que s'ha bloquejat o qualsevol cosa, et va el cor a 100. És que no sé què dir-te, a mi no m'entra angoixa, a mi m'entra una pau. Ah, sí? Sí, t'ho juro. Buah, les vegades que m'he deixat el mòbil a casa o... És com a, que bé. És que som esclaus d'això. Som molt esclaus. Però això no es pot fer durant l'any, perquè et deixes el mòbil i clar, allà hi tens la cartera, hi tens els contactes, hi tens el no sé què, i és un, hòstia, és que ho tinc tot aquí, si perdo això, ja està, estic venut. Sí. El pis i diners. Heu estat aquí... El temps, també, jo em pensava, a veure quines respostes donaran aquí, pensava, més confiança en mi mateix, aquestes coses, però no, hem anat a la part material, que està molt bé. A veure, n'hi ha de les altres, però clar, bueno... Sí, però només en podia ser una, però molt bé, clar, hem d'anar a la part material, perquè és veritat, un pis i més diners. Problemes reals. Perquè l'altre que et demanaré és impossible, per tant, o sigui... Guanyòmetre, si us plau, fes que quan sortim d'aquí tinguem tot el que hem demanat. Manifestem el guanyòmetre. Demana alguna cosa, David, potser cola. No, és que jo vaig en la línia del Lluís, calés, però no per, ja et dic, no per cobdícia. No, per estar tranquil. Sinó per estar tranquil. Escolta, i per fer cançons també, que les cançons, o sigui, l'art, hòstia, sembla que no, però costa molta pasta. Els diners. Que no hauria de ser així, també. Sí. I això, hòstia, és una passada el dir, vale, què fa? Inverteixo en aquesta cançó, en aquest videoclip, en aquestes fotos, en la promo, i hòstia, és molta pasta. La gent, quan em trobo gent pel carrer que em diu Lluís, i quan serà la següent? O per quan... Acabes de treure un disc? Per quan el següent disc? Quan em recuperi econòmicament d'aquest. És que és així. Hòstia, a vegades tu pares a pensar i dius, és que és pasta també, saps? Clar. No, i és que a més vivim en un sistema que gent de classe mitjana com nosaltres no pots créixer econòmicament, perquè et foten uns pals i et foten unes sablades, paraula que no sé si és correcta en català, però és igual, un sablazo, el que s'entén com un sablazo, et foten uns sablazos que no et deixen créixer econòmicament, no pots estalviar de cap de les maneres sent de classe mitjana. Bé, doncs mira, s'ha convertit en això la societat. Com els artistes en sabem una mica d'això, no? Sí. Yeah. No, i els del nostre sector també. Sí. En fi, tu.
Mirarem indignat, però... Però està quedant molt reivindicatiu. Està quedant un capítol, m'agrada. Avui no hi ha riures, Avui no riurem aquí. Ja vindran. Algun riure, alguna riallada hem fet, però ara sí que arriben les plantes sucoses de la jornada, on ens ho juguem tot. A la planta menys 4 fa setmanes que no hi anem perquè estan fent obres. Les obres de la planta menys 4, mireu allà, les obres, els germans Arranges, els tenim allà. Ei, com esteu? Tot bé? Acabareu algun dia? Sí. Gràcies. Tenen tot l'estiu, ja. Germans Arranges i amb el... Com es deia l'altre tio? Sí, Demores. Demores, el cap d'obra. I ara sí, baixem a la planta menys 5, arriben les dues plantes més cèlebres d'aquest podcast, que són la conjugal i la genital. Anem a la menys 5. Anem-hi! Sí! L'última vegada aquesta temporada que escoltarem això. Planta menys 5, perversió conjugal. Amb aquest riure malèvol tan ben trobat. Avui, a la planta menys 5... Què ha passat, Està empanada. M'he gripat. Molt bé, m'ha hagut de despertar. És que els dos es coneixen des de fa temps, S'ho han dit al principi que són amics. Es van conèixer abans d'Eufòria. Sí, i tant. Abans Sí. d'Eufòria. I Hi ha hagut algun idili entre vosaltres? Idili? Idili, sí. De què, de conjugal? Sí, si us heu enamorat en algun moment, si heu tingut algun flirt, no? Què va. No. Molt natural. No, es tornen a mirar per dir no. Digues Home, que potser de sobte per part teva, sí, però per com? Recordem a veure aquella festa. No, crec que no va passar res. al bar. Amistat sana, amistat pura. Doncs avui a la planta menys 5 hi tenim la Pregunta doble. pregunta doble. Aquí hi haurà dues preguntes. Perfecte. Quedem-nos amb dues paraules aquí. Tòmbola i quadrilàter. Dos llocs per on el verb guanyar s'hi passeja sovint. Suma-li aquí l'amor i la parella i ja tens el galimaties muntat. Endinsem-nos primer a la fira de l'amor, a la tòmbola, que t'atrapa amb les seves llumetes i les seves promeses encisadores. I pots guanyar premis de tots els tipus. Un sempre té doncs, aquelles ganes i aquella aspiració d'obtenir el Doraemon, aquell gegant que hi ha allà. Hòstia, volem aquell Doraemon gegant d'allà. Aquell que l'encarregat de la caseta té exposat en una zona preferent, però sempre t'acabes emportant la morralla, les escorrialles. Cinquena pregunta de la vetllada, esmoleu la sinceritat, que vingui l'esmolador de la sinceritat, Constantinos Esmoles. Mireu-lo, aquí. Ui, que és menut el Constantinos. Es passeja per aquí, pel plató. Que aparegui al sofà de la ronda perversa la col·lecció de premis més calamitosos que heu obtingut. Si els reunim tots, podem convertir aquest espai en un mercat ambulant de l'horror conjugal. Quin premi que vas guanyar a la tòmbola de l'amor retornaries avui mateix a l'administració? Vas tu, Mariona? No. Per ordre de com ha anat tot, vas tu. En sèrio, allò em toca a mi ara? Has de replantejar la pregunta. Quin premi que vas guanyar a la tòmbola de l'amor? Replantejar, no repetir. Doncs aquell premi que has obtingut en l'amor, Sí? hòstia, que avui mateix retornaries, perquè és un premi que has descobert amb el temps que va ser un premi enverinat, que no. Mariona, vas començar tu? Jo qualsevol dels nois que us he dit abans que em vaig... És cert, és que és veritat, de fet ens ho has explicat ja. És que està vinculat amb tot el que vaig fer en la forquilla dels 17 als 19, dels 16 als 19, aquella forquilla d'edat, ho torno tot. Tot ho tornes, tots els premis de l'amor que vas obtenir a la tòmbola, Tots. retornats a l'administració. Sí, a veure, és un aprenentatge i acabes veient el que no vols, però la vida hagués sigut molt més fàcil i molt més senzilla si no hagués estat... O sigui, si no hagués aparegut aquesta gent a la meva vida, ja està. Ja no ho veuran potser i diran, joder, xata. No és tan fort, però sí, al final és això. Tot retornat, Tots aquests premis amorosos. A veure, potser n'hi ha algun. tots no, potser n'hi ha algun que no. Ai, que em quedaria, Però has estat molt enfeinada aquests anys, pel que veig, perquè hagis No de fer et tanta pensis, memòria. no et pensis. També t'estic parlant de coses de 4 petonets una nit, O sigui, t'estic parlant de coses d'aquestes. No hi havia tanta feina. A més, 4 jo era... petonets una nit que els tornem a l'administració. N'hi ha que sí. Hòstia, sí, bueno, clar, N'hi aquests ha uns que quants, sí. sí. n'hi ha que Petonets sí. desagradables. Hòstia, No, o sigui, experiències desagradables com a tal, no. Ara, que després se'm girés la truita o de fer-me jo moltes esperances de dir ai, no, que bé que ha anat i Sí. quina persona més guai, que guai que s'hagi interessat en mi i tal, no sé què, i després un ghosting abismal
saps? O no ho sé, o després veure que què he fet, saps? Per què aquesta persona? O després al contrari, de sobte s'obsessionen amb tu i comences a veure que se'n va pel mal camí. Ui, les obsessions terribles. N'hi va haver un que li va agafar molt fort, que el vaig haver de bloquejar i... Hòstia, Sí. Allò de 300 missatges, És una Però, Mariana, mica. I que després t'escriu per Instagram, per WhatsApp, per LinkedIn. No expliquis, que em vas bloquejar. No, però vull dir que va ser una època d'experimentar i de veure també doncs, el que no volia i ja està. El ghosting també és un tema bastant freqüent. Aquí a la Ronda Perversa veiem que està molt estès. Vaig a connectar un moment amb la nostra intel·ligència artificial. També tenim intel·ligència artificial, que és la Gladys Calcules, que em dirà exactament quantes vegades hi ha hagut ghosting a la Ronda Perversa. Uau. Perquè és que és un tema molt habitual, Clar. és que és molt Vale. fort. Gladys Calcules, si us plau. 12 vegades s'ha parlat de ghosting a la Ronda Perversa, en 52 capítols. S'ha parlat S'ha parlat de ghosting a la I Ronda em semblen Perversa. poques. Curiosament... de què li han fet, però ningú parla de quan l'ha fet. Aquí anava a dir això. Correcte. Tothom ha rebut ghosting, però Sí. ningú ha fet ghosting. N'has fet Ai, mai? quina casualitat. Jo sí. Som bona gent, oi? Jo sí he fet ghosting. Has fet ghosting? He fet ghosting i d'alguns justificats. I, hòstia, és que alguns altres no. No, hi ha algun altre que no. Sí, sap greu. Després passa alguna setmana i dic, hòstia, perdó, que sàpiguis que, mira, em vas enviar el missatge i en aquell moment pues, no em venia de gust contestar i hòstia, sí, hi ha hagut alguna vegada que ha caigut. No n'heu fet vosaltres alguna vegada? alguna vegada, O sigui, a veure, sí. I no amors, sinó alguna amistat o alguna cosa que dius, hòstia, quina mandra, ara, i van passant els dies... Hòstia, ja, sí, clar. Sí, sí. però Una Però és mica que de sí que és ghosting... veritat que és un tema que tothom parla de quan li han fet, però ningú se n'adona de quan fa. Exacte. Sí, Sí. Sense voler es fa. Home, algú ho ha de fer, no? Si tothom en rep. Vull dir Sí, que- però de vegades es parla d'aquest ghosting d'haver tingut una cita amb algú Sí. i el dia següent aquesta persona ja ha desaparegut per sempre i no t'ha respost, i no et respondrà mai més a cap missatge. S'ha fet fonedís. Aquest és el ghosting que suposo que més dol, no? Sí. T'han utilitzat directament. Sí. I el premi que retornaries, el premi que retornaries... Com era la pregunta? Ja no la recordo, tu. el Sí, premi la que- tòmbola de l'amor, aquell premi que guanyem, que dius, no, amb el temps dius, el A veure. retornaré a l'administració. Jo, al contrari que la Mariona, jo vigilo molt, o sigui, no retornaria a pràcticament ningú perquè és que jo fico el peuet a la piscina per veure com està i vigilo molt amb qui vaig, o sigui... Estàs deixant fatal. No, inclús crec que és una cosa que depèn de com pues, et perds coses guais, no? Però jo molt ràpid, a la que detecto alguna cosa que no m'encaixa, hosti, ràpid dic, T'esfumes, vale, no. sí. no Adéu. encaixarem. Llavors no m'he portat gaire sustos d'aquests. Millor. No, però sí que una vegada, mira, només he utilitzat Tinder una vegada a la meva vida, o sigui, només he fet una cita de Tinder, i va ser l'única cita, perquè quan tens una cita amb mi, jo sóc molt majo, sóc molt guai. O sigui, una cita amb mi és impossible que sigui avorrida. No, o sigui, ho dic de veritat, m'agrada molt conèixer la persona, m'agrada molt, hosti, passar una bona estona, siguis qui siguis, no? I va ser l'única cita que vaig dir, hosti, quin desastre, que malament, tio, intento, o sigui, és una paret. De primeres, vaig quedar amb aquesta persona i no era res semblant a les fotos, res. De fet, em va costar molt Hòstia, saber que era ella. I, estaven manipulades. bueno, o un angle perfecte. Sí, molt ben ho sé. tirades. Això passa. I bueno, va ser, bueno, no passa res, anem a donar una oportunitat, tirem endavant, i tot i així va ser tan muermo, o sigui, vaig intentar treure-li suc i no va sortir res d'allà, i jo estava com, hauria d'haver cotitzat per aquella cita, t'ho dic de veritat. I sí, i no, va sortir tan malament que vaig dir mai més Tinder, o sigui, Tinder és l'única cosa que retornaria. Les apps aquestes són fatal. Doncs mira, ja ens ha respost. Sí. Veus el premi que retornaries a l'administració, aquella cita El que vas Tinder. tenir per Tinder, el El Tinder no, i el aquella Tinder, cita. el Tinder, sí. El Tinder. Sencer. I aquí també hi havia la segona pregunta, recordeu, perquè clar, anem al quadrilàter conjugal, on s'hi han lliurat allà crues batalles. Batusses verbals acarnissades que et deixen grogui encara que no obtinguis la victòria. Hi ha combats que recordarem tota la vida i ara n'haureu de rescatar un. El millor de la vostra trajectòria amorosa. Aquell que encara celebres i treus a passejar quan et convé. Quina discussió vas guanyar el quadrilàter de les disputes conjugal i és, sens dubte, la millor victòria del teu palmarès.
Per què fas que no amb el cap? Perquè és que jo no discuteixo. Ja, És De que debò? soc evitadora del conflicte nata. Llavors, tinc un problema amb això també, No poso límits, no em queixo, o sigui... Mariona, Fatal. barra lliure. Vull dir, és que és horrible. Però ara n'estic aprenent i en l'última relació que vaig tenir em vaig aprendre moltíssim i vaig començar a fer-ho, Però em costa molt i, per tant, no discuteixo. Soc de sí, ho entenc tot, no pateixis. Sí, soc una mica això. Sí. Però recordo molt bé el primer cop que vaig posar un límit en una discussió o una situació que a mi no m'agradava, que va ser com... Acabo de posar límit, saps? Com de... Ai, li acabo de dir que això que has fet no m'agrada, saps? I què havia passat? No, res. O sigui, em va parlar malament, o sigui, em va parlar com tractant-me una mica com si no en tingués ni idea d'una cosa, no? Com de, és que això no sé com no ho veus així. I era com, tranquil, tu d'això en saps molt, jo no en tinc ni idea. Estic opinant des de la ignorància completa i t'estic donant la meva opinió. Si no et sembla bé, o després m'has de tractar així, no me la demanis, saps? Però no em pots parlar així. O sigui, aquest to no el pots utilitzar. I es va quedar com així, crec que sorprès, que estigués posant un límit, i em va dir, d'acord. I va canviar el to i no m'ho va tornar a fer més. I jo estava com, molt bé, Mariona, com aplaudint-me internament, saps? La meva nena petita, molt bé. El quadrilàter de les entranyes, Sí. Gran triomf aquest. És que moltes vegades la gent que evita el conflicte i la gent que reacciona sempre bé a tot, el dia que diu, ei, prou, hòstia, la gent es queda molt parada, Es queden esturats perquè, hòstia, Sorprèn que aquesta persona et digui això. realment això que m'està dient li ha fet mal i realment aquí, si tu reaccionessis així sempre, és diferent, clar. Clar, llavors jo, quan em poso sèria o quan poso perquè jo soc molt tolerant, vull dir, també em considero com molt empàtica, llavors sí que és veritat que sempre entenc per què certa gent pot prendre certes decisions o per què poden actuar de certa manera o per què la vida els pot portar a fer certes coses. Llavors, com que ho entenc, no em queixo, simplement ho entenc, no? Però això a vegades es malinterpreta per... Vale, doncs tinc via lliure, no? I no, hi ha situacions que de sobte, quan ets una persona així i fas això, sobte i fins i tot l'altra persona s'ho pren més seriosament, no? És el que deies tu ara. Clar. S'ha de racionar molt, això. O sigui, els atacs aquests, o sigui, quan entres en còlera i en combustió, això ho has de saber racionar molt a la vida. Perquè no et prendran seriosament si cada dia tens un atac de còlera. Feu-me cas. Atacs de còlera un cada 2 anys. I et prendran seriosament. Oi que sí, Lluís? Sí. És que és així. I tu? La discussió? Jo soc bastant com la Mariona, a mi em costa molt discutir, ja. Però et diria que de les batalles que estic més orgullós d'haver guanyat són les del Google Maps. Les de copilot, o sigui, quan tinc la parella de copilot, de veritat que no... O sigui, estamparia el cotxe, T'ho dic de veritat, o sigui, tiraria el cotxe pel pont. Perquè dic, sí, espera allà, doncs vinga, va, anem cap allà, i cap al mar. Sí, aquestes, i és que en realitat no... D'aquestes de petites cosetes, no? De la convivència, estan guais. Però diria que les que em fan molta gràcia guanyar són les de competitivitat. Jo soc un picat. I tot el tema que sigui bolos, vinga, va, anem a jugar a bolos, anem a jugar a billar, anem a jugar al ping-pong, anem a jugar... Pues jo sempre he de poder més. I em pique molt perdre, contra la meva parella. Sí. Una vegada he guanyat, ja després vale, fem el que... Pues vinga, va, anem més relaxats. Però sí, tot el que són esports i coses d'aquestes, hosti, odio perdre. Ets competitiu. Sí, a les cartes també, al Monopoly, mare de Déu. El Monopoly. No, podem arribar no parlant-se durant 2 hores, Sí. Sí, Em pique molt perdre. Sí. Ui, hi ha jocs que fan entrar també en combustió, Sí. O sigui, a mi em va passar amb el Catan. T'anava a dir el Catan. El Catan és un joc sensacional, És és el increïble. meu joc preferit, però crispa molt una partida de Catan renyida, crispa molt. Jo una vegada vaig agafar el taulell, No, en sèrio? i totes les peces i fitxes pel terra, les cartes, va ser molt... Allò va ser molt... El Catan, a més, molt és comentat. d'aquests que donen punyalada trapera, no? Per darrere, clar. Sí, no? Sí. No he jugat mai. És que has d'anar a fer Has d'anar a punyalada apunyalar. trapera a Està fet l'altra així. gent. Si no, Traperament, sí. no aconseguiràs res. Sí, has d'anar A fotre directament. fotre. No jugarem mai al Catan, llavors. Molt bé, tu. Grans respostes, un cop més. Evitadors del conflicte, Sí, total. cosa que està molt bé. Els conflictes s'han d'evitar i, sobretot,
a 41 graus. O sigui, quan ara és en aquesta època calorosa, Està has tranquil. d'evitar el conflicte. Està molt perquè, tranquil. nano, si no... Sí, sí. Arriba la planta Menchís. Yep. Atenció, la planta Menchís, on tot s'acabarà decidint. Jo crec que està molt renyida la competició d'avui. No sé qui pot anar guanyant. A veure, Sincerament, no ho veig clar. No, jo crec que tu, No ho tinc clar. Jo avui vaig molt a remolc, Ara mateix. De les Sí? meves pervers. qüestions, com van les coses? Anastàcia de Liberas. Estan treballant avui, Uf. Uf. Fa que sí, que no, tal. O que ens hi juguem un pis. Imagina. El que m'han dit. Premis un pit. El que m'han dit. Un piset a Gràcia. El que m'han dit. No ho tenen clar, No, ja. No ho tenen clar. Planta Menchís. Planta Menchís. Perversió genital. Som-hi. M'agrada aquest som del Lluís. Sí, el veig amb il·lusió, perquè és un picat, ens ho ha dit abans, no vol perdre. Hòstia. Però qui t'està passant que et picaràs si perdràs? No, Això crec. pot ser també. Depèn del premi. Depèn del premi. El pis a Gràcia. És entrar a l'Olimp dels perversos. Ah, bueno. Ah, bueno. Te'l dono tu. Veus, a mi m'interessa una altra cosa. Una altra cosa pel currículum. Exacte. Quan la presenti, Que bueno, el un premi següent cop, Gaudí. exacte, que el següent cop que Premi vegi un Gaudí, programa també ha guanyat. diguin tot això que ha dit el Marc Morera Exacte, i afegeixi-ho. i afegeixi guanyadora de la ronda perversa. Sí. Això mateix. Ja som a Puerto Coppola, l'última escala de la travessa de la ronda perversa. Hauria d'existir un concurs d'anècdotes sexuals i una de les categories hauria de ser calamitats. Jo ho estic veient i m'ho inventaré, els Premis Coit. Un cop a l'any es fes la gala d'entrega al Palau de la Música i que quan pugessis a recollir el teu guardó expliquessis l'anècdota fil per randa davant de la hilaritat del respectable. M'agradaria molt, els Premis Coit. Podríem Coit, fer-ho, des de la ronda perversa, podríem Jo ho organitzar. veig. Adrià Llagostera, apunta, Premis Coit. Seria molt bo, això, És bo, és Perquè, bo. clar, el món és ple de vivències grotesques i tu pensaries, no, aquesta anècdota meva guanya, però no, és que n'hi ha tantes. Sisena pregunta de la jornada, en joc una planta a l'Olimp dels perversos. Presentem-nos els Premis Coit, amb l'anècdota més esperpèntica del nostre repertori, aquella que clarament mereix ser premiada. Quina escena sexolúdica afectivo-libidinosa, aquesta ja la vaig dir l'altre dia, aquesta paraula, però em va agradar molt. M'agrada molt. Quina escena sexolúdica afectivo-libidinosa de la teva vida podria guanyar el primer premi en un concurs d'anècdotes sexuals a la categoria de calamitats. Li toca el Lluís, no, ara? El Lluís. Vale, mira, primer de tot, vull dir una cosa. Trobo que hi ha una saturació, una sobresaturació a les xarxes de clips de gent parlant sobre la seva vida sexual d'una manera desproporcionada. No sé si us passa també estic al ronda perversa, també us ho he de dir. Però no sé si us passa a vosaltres, no sé si passa a Mariona, d'anar per Instagram i de cop veure algun clip d'alguna persona que, jo què sé, que pot ser idolatres o que tal, i d'explicar-te coses super explícites sobre el sexe i dir, tio, no m'interessa. O sigui, jo penso en el que he d'explicar jo ara i jo crec que el 90% de la gent que em veurà dirà és que em dóna cringe que el Lluís em digui qualsevol cosa de la seva vida sexual i, a més, no m'importa. Em dona aquesta sensació, No creguis, no? A la gent li agrada perquè és molt... A tu t'interessa quan veus No. algú? Ah, bueno, No m'interessa, però hi ha gent que sí. És que te'n podria dir unes quantes que et quedaries parat. Sí, a veure. Sí. Sobre l'èxit que tenen aquest tipus d'anècdotes. Ah, sí? Sí, a la gent... Ah, sí? Sí. Bueno, doncs que quedi a càmera que en realitat a mi em dona cringe veure a la gent parlar sobre la vida sexual que tingui a Instagram, en contra de la meva voluntat. Però m'ho miro. Les coses com... Veus com en el fons s'ha no et caigut dona un l'argument. punt de cotilleo molt... caigut tot no, l'argument. Fendrat. al final és cotilleo, saps? O sigui, és safreig. Saber de la vida tan privada d'una altra persona. Pot ser. Jo sé que no m'estic guanyant punts per guanyar el ronda perversa ara mateix. Però, a veure, us puc explicar alguna cosa, a veure, que no sigui... Explica fins on. Que a mi no em donés vergonya veure'm a mi mateix, perquè després em veuré un clip explicant-ho i diré, buah, tio, no hauries d'haver dit això. Que serà el clip que tallaran per l'Instagram. Total. No necessàriament, perquè aquí, en aquesta Hi ha coses més jornada d'avui, en aquest capítol, hi ha molts clips interessants. Hi ha de tot. Hi ha molts clips interessants. Doncs a veure, què us puc explicar? Mira, just abans d'entrar a Eufòria, jo estava solteríssim, vale? Viatjant per Brasil.
Ah, mira'l. el país més purità del planeta Terra. Sí. I estava jo living my life molt content i estava a Illa Grande, que és una illa pràcticament verge, és el paraís a la Terra, i estava en un hostal que hi havia un jardí superbonic i estàvem esmorzant allà i jo vaig veure que hi havia una noia allà i estava molt enfladet, estava molt guai, que guai, saps? I vaig anar a dir-li... Què passa, Mariana? Molt enfladet? Què vol dir molt enfladet? Pues bueno, anava molt, amb l'autoestima molt molt alta, confiat. molt confiat, i estava, pues això, in my prime, i vaig anar i li vaig dir em sembles molt atractiva. Pam. O sigui, marxo demà. I marxava, tenia un... Tal. I li vaig dir, vols que fem alguna cosa? I bueno, va dir que sí. Oh! Sí, va dir que sí. I vam anar a l'habitació que tenia jo. I va ser el pitjor polvo que he fet en ma vida, la meva pitjor actuació, o sigui, fatal. Vam començar al lío i a mi no es va aixecar. Al principi va anar molt bé, però després no es va aixecar. Oh, l'acordió, I sí, fatal. Llavors, bueno, vam fer la clàssica de seure, bueno, no passa res, i jo ja ho sé que no passa res, però... No ets tu, sóc jo... Sí, bueno, no sé què haurà passat, deu ser el calor, no ho sé. No sé, la calor. La calor fa molt, sí. I bueno, i als 10 minuts pues, la cosa ja agafa més confiança i bueno, vinga, va, tornem-hi, saps? I vam tornar a intentar i en aquell moment sí, en aquell moment espectacular. visca! En aquell moment va començar la festa i van ser els millors 20 segons de la seva vida, segur. O sigui, van ser 20 segons espectaculars i li vaig dir, escolta, no tots els catalans són així, ¿vale? Perquè ella era argentina. I li vaig dir, escolta, que no et serveixi com a exemple de tots els catalans perquè ha sigut fatal, això, i ara he de marxar perquè tinc una excursió, així que... Adéu. Ciao. Sí, Bona però anècdota, va ser molt maca, va ser molt maca. Bona anècdota. Quines Però, coses... bueno, on hi hagi confiança, realment, o sigui, on hi hagi proximitat i saps? O sigui, va ser guai, no va ser tens. Però quina injustícia. La vida és injusta. O sigui, passa... És així la vida. De no aixecar-se Hòstia, sí, és que a va que ser un l'explosió combo. de ple sigui molt precipitada. O sigui, és una cosa que és injusta. Sí, És molt injust, això. No? T'hi fixes la injustícia? Sí, sí. Però com pot ser? Passar d'un extrem a l'altre, no? Sí. En És molt bèstia. 10 minuts. Sí, és una un injustícia. combo que no li desitjo a ningú, la Està mal veritat. muntat, això, home. Sí, no. Però a mi m'interessa com vas anar, o sigui, hola, sóc el Lluís Sánchez, mira, vamos a... Te veo muy atractiva, vamos a la habitación. O sigui, com vas estar esmorzant, estava... Mira, en la meva vida jo he passat molts moments de modo ameba, de no voler saber res i molt temps, molts mesos. I després doncs, tinc èpoques que si estic solter i fa bon temps i jo estic molt content i no sé, o sigui, em trobo molt relaxat i molt confiat en mi mateix, doncs no em preocupa gens apropar-me a algú que m'atrau i dir-li que m'atrau. Guai. No, són moments en els quals... Això va molt amb l'empoderament del moment. Que guai. Sí, Que et sentis poderós en aquell moment i dius, ara Sí. ho vaig a fer. sí. Avui vaig a fer-ho. En realitat, mentre ho facis... I sabent que el no no et perjudicarà el Clar. teu estat d'ànim. Ah. Que és igual, que si és un no, doncs És un... Sí. te la rellisca. No? Aquella, quan tens la pell relliscosa, no? Que tot te la rellisca. Sí, sí. Sensacional anècdota a càrrec de Lluís Sánchez. A veure si ho pot superar Mariona Escoda. És que jo t'he dit que he tingut molta sort mira. quant a experiències. Ai, que bé. No se m'ha trobat, veus? He tingut molta sort. Vull dir, no n'hi ha cap que diguis, va ser desastrós. No. Lo més curiós que... O sigui, més que desastrós és curiós, és que un cop em vaig desmaiar. Uau. Però, doncs això està Això molt bé. podria mereixer un premi Coit, eh? Sí, jo crec que sí. A la categoria de calamitat, i tant que sí. Sí, em vaig desmaiar. Durant? Sí. I què va passar, llavors? A veure, és que era... la situació era banyera, aigua calenta, vapor, Ui. calefactor, Hòstia. era hivern, jo tenia la regla, que això vol dir també que et baixa la tensió més ràpid, i va ser just després i del moment àlgid, i llavors de sobte vaig veure que se m'apagava el cos, i li vaig dir, m'estic marejant, i em fa, t'estàs desmaiant? I jo, bum, i llavors em va treure de la banyera i em va estirar a terra amb la rajola. Hosti, tu.
I clar, jo tenia la regla. O sigui, la imatge era bèstia. Tots l'estem veient, sí. No. Tots estem veient aquesta imatge. Però és el més... Crec que és l'anècdota més heavy. Home, és heavy aquesta, sí. Dues bones anècdotes, eh? Sí, Pels premis molt bones, Coit. Premis... Qui guanyaria el Premi Coit? No ho sabem. Això hauria de ser un altre jurat el que ho digués, no el que tenim aquí, que és pel global de la ronda perversa del capítol d'avui, aquest desmai. Després el que no s'aixecava i després de sobte la cosa va explotar molt ràpid. Són dues anècdotes, dues anècdotes bestials. Sí, és bestial. I no vau haver de trucar a cap lloc ni res, simplement et vas recuperar en aquell moment i ja està. Sí, o sigui, just tocar fred... L'ambulància no va arribar. No, just tocar fred, ja està, i em vaig refer, ja està, no passa res. Ai, molt bones anècdotes. Hem acabat, s'ha acabat aquí, la ronda perversa. El capítol s'ha acabat ja, relaxem-nos. I ara, mentre el jurat delibera, recordem, comandat per Anastàcia de Oliveres, podeu estar tranquils perquè ara el que farem serà recordar els noms dels convidats especials. N'hi ha pocs avui, no? Em sembla? Molt pocs. Els convidats especials, els aleatoris, aquells que mai sabran que han participat en aquest capítol de la ronda perversa, però que ja han format part. Anem a saber qui són. Oh, benvinguts, passeu. Convidats aleatoris. Són aquesta gent que s'ha mencionat, que normalment es diuen els noms, que només en tenim dos avui de noms, que era el Triquell, que de fet l'has mencionat tu, per ta germana, i el Jofre Llombard, que també l'has mencionat tu. Però després obrirem un altre apartat, que és de gent que no se li ha dit el nom, però que ens la imaginem i la tenim aquí. Com, per exemple, tot el carrusel de persones dels 16 als 19 anys que li han creat aquí un trauma increïble i que l'han fet millor persona, Mariona Escoda. Gent que se la troba per Valls i no sé qui és. Que passin, sisplau. Que passin? Sí, seria boníssim. Avui ha vingut a divertir-se. Els garrulos, que ha dit ella. Els garrulos. Els garrulos. Jo vull pensar que són tots de Valls. O no. Valls i voltants. Valls i voltants, perfecte. Valls, comarca, una mica com la comarca. Després també doncs, tindríem a l'Argentina, la pobra Argentina que es va trobar a Illa Grande. Sí, salutacions des d'aquí, des de Barcelona. Espero que vagi tot molt bé. Bueno, I de que moment tinguis Argentina molt bones va haver el experiències. Mundial. Estaran contents, segur. Doncs després també hi hauria la EC, aquesta persona que durant 3 anys va estar a la friendzone, 2 setmanes, després 2 mesos, i ara, doncs, bueno, una vida plena de saludar i no parlar-hi amb l'ex del Lluís. I ja està. Sí, m'hi parlo, eh? Normalment surten molts noms. M'hi parlo, sí, Segur que no n'hem dit més? De vegades se'ns escapa algun nom, Potser ha sortit algun no... nom i no el recordem en aquests moments. Sembla que no. No. Doncs fins aquí els convidats aleatoris d'avui. I ara sí que arriba el moment de la decisió final. Qui s'endurà un pis a Gràcia? Ara arriba el moment de la decisió final. Recordem 2 sobres, un sobre verd, un sobre vermell. Els seus noms aquí dins. I un dels dos ingressarà a l'Olimp dels perversos. Anastàcia de Oliveres. Il·lumina'ns. Quin dels 2 sobres... Mira com s'agafen tu, els convidats. Oh! Aquesta imatge de germanor és boníssima. Sí, aquesta imatge és com Eufòria, Vull dir, és el mateix. Sí, és el mateix que Eufòria, exacte. És el mateix. Ja hi heu passat per això, és veritat. Sí, clar. Hem de mirar fixament aquella càmera. Mireu aquella càmera, moments molt estil Eufòria. Quin sobre hem d'obrir? Anastàcia de Oliveres. Sobre vermell. Sobre vermell! Sobre vermell. Qui hi ha aquí? Jo no ho sé. No és broma. Nosaltres no ho sabem mai, això. No, som uns desgraciats. Oh, no hi ha res. Us passa això, que no hi ha res? No, perquè... No hauria de passar ara. Ara sí. Hi ha un nom. Ingressa a l'Olimp dels perversos Lluís Sánchez! Ja està. Un pis a Gràcia. Ja està un pis a Gràcia. Molt bé. Mariona Escoda, sí. A l'altre hi havia Mariona Escoda, no fem trampes. No eren 2 Lluís. Avui ho ensenyo perquè altres vegades... No ho ensenyem mai. No ho ensenyem perquè altres vegades no hi és. No, és broma. Sempre hi és. No. Moltes gràcies per venir. Gràcies als altres. Us ha agradat? Us heu passat bé? Molt bé. Està bé, no? És divertit. És molt guai. Està bé, és divertit. Ens han de creure. Ens han de creure. És molt guai. Ho passes molt bé. Està bé, i heu vingut a tancar la tercera temporada, que aquesta tercera temporada ha estat un èxit. Us ho dic de debò. Hem aconseguit apujar molt els nostres números. Molt. Hem aconseguit moltes més escoltes, visualitzacions i estem molt contents. Que bé. Demanar Estrellam, que la Mariona hi era... Sí. Gran part de l'èxit és aquest nou antre. Des que ho fem aquí la cosa ha millorat molt. Gràcies a Radiofònics, gràcies a l'Albert Benet per col·locar-nos aquest antre.
Gran part de l'èxit també és aquest home que tinc aquí al costat, Marc Morera. Un plaer, moltes gràcies per tot. Aquest creixement sense tu no hauria estat possible. És veritat. És Sí, veritat. sí, bueno, I t'ho vull gràcies, dir, gràcies. t'ho vull dir públicament, ens has fet créixer molt. També gràcies al Jordan Juan, allà al peu del canó des del primer dia, a la Conchi Vecino, que avui ha tornat per a formar tancar part de la temporada. ronda perversa, gran tancament. Ni un sol error, Conchi Vecino, ni un. Per això m'agrades tant i per això ets la meva tècnica preferida. I, en definitiva, gràcies a tots els que ens seguiu. Hi ha una gran incorporació d'aquesta temporada, que coneixen, per L'Adrià favor. Llagostera, sí, ha sortit el Adrià nom de l'Adrià Llagostera. Llagostera. Sí, ha sortit l'Adrià. Ha sortit l'Adrià Llagostera, és veritat. Ho has Adrià dit tu? Llagostera, gràcies també per tot, per portar-nos aquests dos convidats, els has tancat tu, sensacionals. Em vas dir, Mariona Escoda i Lluís Sánchez, funcionarà molt bé. I han I realment funcionat molt tenies bé. tota la raó del món. Un aplaudiment per tots, que tanquem temporada. Ja està! Sí, tornem aviat, perquè ja ho sabeu, els dies són velocistes jamaicans. Fins aleshores, tot un estiu per endavant. Que passi lent. Que sí, exacte, que no Passi siguin lent. tan velocistes jamaicans, que siguin més no, velocistes escandinaus, Sí. que no són tan ràpids, però tornarem. I mentrestant, vosaltres aquest estiu que heu de fer? Ser perversos. Que vagi bé, adeu, bon estiu! La ronda perversa, amb David Balaguer.